Ui, pagès. Amigos. Amigos. No entès què ha dit. Ai, contacte armat. Què passa, màquina? Amigos. Blau, ens atès a pas. Amigos. Amigo, Amigo. ¿Han pirat? ¿Alguna cosa rara? Vale. Hola, amigo. Hola, Jamijo. Què passa? Com vosaltres per aquí? Visita turística. Mm, Ruta... esteu vinguent a eliminar kebabs, no? Correcte, doncs. Ens vols acompanyar de visita? No, però tinc preparat alguna per vosaltres. Sorprèn. El vostre himne. Esteu confraternitzant ja? Què està passant aquí? Estic durant un burca perquè es tapi una mica. De cross country. Serà un malicón negativo. I també teniu morenos? Mare de Déu. Ara li dius Maricón, home. Dones, bornis i morenos. Així aneu. Vinga, va, cap als vehicles. Anem. No saps del sac. Mateix ordre de marxa. Vinga, Jau. Matamoros, posa't al darrere del vehicle. Ah, no, tens cara de jueu, passa? oi? Vinga. Ui. Arrega Espanya, guaira, Ja què us passa? en tires, ja en tires. Si doncs no puc disparar el tou. El pitxo aquest. No. Deixo per res. Ni accepteu les cabres, ni accepteu la meva tercera filla. És que amb el que ens paguen de sou ja tenim ties millors que la teva filla a casa, saps? Hi ha un lloc que es diu Paradise. Estat aquí, to. Molt amable. Com funciona això? Tu, encara té un parell de tiros amb aquest moro. De què va? Què vols dir? És una ofrena? Va, com a vostre de bona fe els vaig a silenciar per vosaltres. Dies que estem assaltant, va ser. Bones, Ayub, què tal? Com anem? Ayub? Baixa l'arma, Ayub. Està... Tu, nano! Que està aquí dins. Que aquí hi ha l'Ayub. Ayub, baixa l'arma, sisplau. Ayub, baixa l'arma. Ayub, no! Ayub! Vale, Què has cuidao. fet? Ja avancem per aquí, aquest forat. Què era? Agut. Sí. Estàs segur que està mort? No, que és el meu cul! Que no un remat! Ara. Què feu? Estem en una guerra, bon home. Abatut. Però que estava al terra Espera. inconscient. A veure, espera. Això és un crit. Però què fas? Però para! Ja! Mira, Mira. Hauria de demanar sisplau que paris, Oh, T'estic apuntant al cap. Molt bé. a veure, ens han disparat, o sigui, tenim dret a disparar. Sí, però l'hauríeu pogut curar? O no? Per què? Hi ha algú? Collons? Si és el forril. No es mogui. Què m'esteu fent? És per la seva No, seguretat. què m'està fent? És per la seva seguretat. Expliqui-m'ho. Què m'està fent? És per la seva seguretat. Merda. Veieu? No passa res. Falsa alarma, no és una bomba, Cami. Ja us ho he dit que no era res. Què m'heu fet? Que no hi havia cap bomba dintre de la casa, Cami. A veure quan explota. No és res. És una Coca-Cola. Ja us ho he dit. Quasi morim tots, Silver? Aquí hi ha una Coca-Cola que aquest senyor volia agafar. No volia convertir en vosaltres només. Per què m'esteu seguint tots apuntant-me amb les armes? No estic apuntant. Ara ja està. Moure, fila. Si us havia amenaçat. Merda. Que és al costat. Ara anem. Puc disparar? Va, seguim netejant el següent. Ui, crec que es mou, Ui, espera, crec que s'està movent. Tu, cabrons, que el podem agafar Els presoner. sonats.